l'administració europea, en aquest cas per delegació, sigui l'espanyola o la catalana, que ens imposa tota una sèrie de, diguéssim, bueno, de dir-li documents, papers, traves, nosaltres en diem més aviat traves. Ens estàs trobant que tot això, clar, al final t'està augmentant el preu de producció, no? El preu de cost d'aquell producte, si hem d'invertir una sèrie d'hores a fer coses que no ens pertoquen, tot això s'ha de repercutir, i el problema és que no repercuteix. Per què? Perquè estem treballant amb preus baixos a sobre. Això ja ho han fet algunes empreses del sud d'Espanya, que han fet, han anat a produir a Àfrica, bàsicament al Marroc, perquè per evitar-se tots aquests costos de producció que tenim aquí, i aleshores porten el seu producte produït allà cap aquí. Aleshores, clar, a veure, el tema és com pots competir amb un salari mínim en allà que és, bueno, irrisori, amb unes normatives de fitosanitaris que quasi no existeixen. El tema del relleu generacional és una de les preocupacions que hi ha actualment. És a dir, nosaltres veiem que en allà de totes les finques que n'hi ha unes quantes, que ens arribem quasi potser una quarantena, només hi ha 4 o 5 explotacions que tinguin relleu. Aquest problema és que no és d'ara. El problema ja fa 40 anys que hi va haver gent que va començar a tenir problemes de sequera. Hi ha gent que està connectada a l'aigua ciutat. Aquests sí que els hi poden controlar perquè saben el consum que tenen i els hi poden retallar. A nosaltres, que tenim un pou que extraiem la nostra aigua per fer el nostre rec... Aquí es tracta de ser conscient. És a dir, si tu, per exemple, per dir alguna cosa, saps que la capacitat dels aqüífers és determinada, tu el que no faràs és sobreexplotar aquest aqüífer. És a dir, i a més, els sistemes de rec que tenim avui en dia, des de fa uns quants anys, doncs, clar, evidentment, l'eficiència del rec no té res a veure. Nosaltres que ho portem gota a gota, microexpressió, etc. I a més molt controlat, és a dir, sapiguem quina quantitat d'aigua la que necessita cada planta perquè aquella planta sigui el mínim que pugui produir. Doncs pues clar, evidentment, nosaltres ja gestionem, a més clar, gestionem perquè també té una component econòmica. Nosaltres hem de treure aigua del pou, que per tant pagues energia, i quan regues tornes a pagar energia. Amb la qual cosa, evidentment, si no som eficients, no hi ha res a fer.